Hola, soc la Judit Solanes, doctoranda de Diversitat Sexual en l'Esport a l'INEP de Barcelona i professora de Sociologia de l'Esport. A continuació, us faré una introducció al projecte All In Win. La Federació Catalana de Hockey, conjuntament amb altres entitats, organitzacions i universitats de la Unió Europea, participa en el projecte All In Win, un projecte que està cofundat pel programa Erasmus Plus de la Unió Europea i que va començar l'any 2022. L'objectiu del projecte és contribuir a l'acceptació de la comunitat LGBT en l'esport i crear entorns esportius inclusius i segurs per tothom. La participació en l'esport és un dret humà i tothom hauria de tenir l'oportunitat de gaudir dels beneficis de l'esport a nivell físic, social i mental, independentment del seu sexe, identitat o orientació sexual. No obstant, hi ha moltes persones LGBT que experimenten comportaments, actituds i accions discriminatòries en l'esport. Varis estudis a nivell internacional i local parlen per si sols. A nivell internacional, Out on the Fields és el primer estudi internacional a esportistes sobre l'homofòbia a l'esport l'any 2015. Van participar 9.949 esportistes LGBT de 6 països de la Unió Europea. Els resultats principals de l'estudi són els següents. Un 73% indiquen que l'homofòbia i la transfòbia són barreres per participar en l'esport. Un 82% han estat testimonis o han experimentat comportaments homòfobs a l'esport, tal com insults verbals, assetjament o amenaces. Un 74% consideren que no és segur que els joves LGB surtin de l'armari als seus companys o companyes d'equip. I un 1% únicament indiquen que són completament acceptats i acceptades en entorns esportius. Outsport Survey és el segon estudi internacional sobre l'homofòbia a l'esport i van participar 5.524 persones LGBTQ+, de 6 països de la Unió Europea l'any 2019. Els resultats principals de l'estudi són els següents. Un 82% han estat testimonis de llenguatge homòfob o transfòbic a l'esport. Un 90% consideren l'homofòbia i la transfòbia com un problema actual en l'esport. Un 38% no coneixen organitzacions o individus de suport en cas de patir discriminació a l'esport. I un 46,2% de dones trans indiquen haver tingut discriminació directa en l'esport. A nivell local, també hi ha estudis que mostren les problemàtiques i les complexitats de la comunitat LGBTI a l'esport. Els estudis de la xarxa LGTBIQ+, Educació Física i Esport, que coordina l'INEP de Barcelona, mostren com diferents grups dins del col·lectiu LGTBI s'enfronten a diverses complexitats en l'esport. Un estudi realitzat l'any 2019 a esportista gai d'èlit mostra com va patir insults homòfobs i va tenir una absència de models a seguir per part de companys o companyes o l'entorn gai de suport. Un estudi del 2018 a persones trans a l'esport i d'educació física va mostrar com els vestuaris, espais insegurs i comprometedors, i les persones trans a l'esport pateixen llenguatge transfòbic. A més, es considera l'educació física com l'assignatura potencialment més discriminatòria. Per últim, un estudi que s'està realitzant sobre entrenadores lesbianes a Espanya indica que les entrenadores pateixen doble discriminació pel seu gènere i orientació sexual, pateixen també llenguatge sexista, tenen por a que se les etiqueti amb l'etiqueta de lesbiana i utilitzen diverses estratègies per amagar o compartimentar la seva identitat sexual en l'esport. Tot i que s'han fet molts avanços al nostre país tant a nivell social, cultural, polític i econòmic en les últimes dècades, l'esport és un sector en el qual encara hi ha moltes persones que pateixen violència i desigualtats a causa de qui estimem, com es senten o s'expressen
i qui són. Totes les persones tenim els mateixos drets de gaudir dels beneficis de l'activitat física i de l'esport. Els drets humans són universals. Per això, és necessari que tots i totes nosaltres, que estem involucrades i que treballem en l'esport, des de la base fins l'elit, tenim la responsabilitat de fer l'esport i transformar-lo en un espai més segur, més respectuós, més divers i més inclusiu per totes les persones. Bon dia, estem aquí per presentar-vos el programa All In and Win, que és un programa Erasmus europeu en el que participa la Federació Catalana de Hockey. Pensem que a la Federació Catalana podem aportar valor i conduir i ajudar els diferents estaments i actors amb els que normalment interactuem. Clubs, jugadors, entrenadors, àrbitres, institucions, etc. El que en anglès s'entén com els stakeholders. El programa en si es diu, el títol és All In and Win, que és la contracció de Alliance for Improving LGBT Inclusion in Sports to Win Together, és a dir, una aliança per millorar la inclusió del col·lectiu LGBTI en l'esport. Aquest és bàsicament l'objectiu i el C del programa. Té altres objectius secundaris que us llegeixo tot seguit. Són combatre el racisme, la discriminació i la violència contra la comunitat LGBTI a l'esport, inclusió social en i mitjançant l'esport, fomentar la cohesió social a través de l'esport, fomentar la ciutadania activa, fomentar el voluntariat, millorar el capital social i construir ponts entre els diferents actors, en aquest cas del hockey, i crear un entorn més segur pels esportistes dins del seu club i organització. Aquest és el títol i els objectius del projecte, del programa. Dir-vos que té una durada des de vam arrencar a la tardor del 2022 i està previst que s'acabi a finals del 2024, és a dir, gairebé 2 anys i mig. On partim? Partim d'unes consideracions del background que se'n diuen al projecte, que és una baixa participació de les persones LGBTI en l'esport, segueix prevalent la discriminació per identitat de gènere o orientació sexual, la heteronormativa i masculinitat heterosexual com a elements més rígids que impedeixen el progrés i els canvis. L'esport encara és un entorn hostil per a aquest col·lectiu, especialment els esports d'equip que es consideren tradicionalment masculins, i el que pretén el programa és fer una recerca i una més implicació també a nivell polític, una reducció de la cultura heteronormativa, un enfortiment de normes socials positives i un enfortiment de la capacitat d'actuació del col·lectiu. De on venim? El que en diem el programa All In and Win en un cop d'ull. I on volem anar? On volem afectar? Volem afectar grups objectius claus. Els esportistes de base, a la comunitat LGBTI, evidentment, a l'estaf de les organitzacions esportives, entrenadors, mànagers, delegats, directius, els seguidors i els supporters, els patrocinadors dels clubs i de la federació i, evidentment, les administracions polítiques que tenen a veure tant amb l'esport com amb la Unió Europea. Els nostres partners, que en tenim, després els veurem, són associacions LGBTI, organitzacions de recerca i universitats, institucions de xarxes esportives, federacions esportives i l'àmplia cobertura que disposa la Unió Europea dins dels seus programes. Els principals instruments que pretenem emprar per aquest projecte i a on pretenem arribar és tenir un estudi de recerca referit a la inclusió social LGBTI, una guia de les millors pràctiques per una millora d'aquesta inclusió, un programa pilot, que veurem més tard, una política de recomanacions i transferibilitat a les institucions i a les entitats esportives, una organització d'esdeveniments i una construcció d'un sentiment de comunitat. Com a fets concrets, els assoliments principals que s'esperen són fer unes 1.300 enquestes a través de 4 federacions esportives i 8 clubs, tot això dins de l'àmbit de la Federació Catalana de Hockey, parlar amb més de 1.500 actors del nostre entorn, individuals i col·lectius,
identificar 30 millors pràctiques, construir un sentiment, com dèiem, de comunitat i organitzar uns actes de sensibilització també en el nostre entorn. Qui són els partners del projecte? Els partners del projecte són 9. Us els anomeno en funció de la seva importància dins del que és l'estructura del projecte. En primer lloc, la European Football Development Network holandesa és una entitat que aglutina les fundacions dels principals clubs de futbol a nivell europeu, la German Sports University de Colònia, Alemanya, la Universitat de Xipre, la John Blankenstein Foundation de Holanda, la Federació Europea de Hockey, amb seu a Bèlgica, la Romanian Football Federation, Romania, la Malta Football Federation, de Malta, la Federació Catalana de Hockey i, finalment, la Federació Txeca de Hockey. A més, tots nosaltres, tots els partners, tenim una sèrie de partners associats. En el cas nostre tenim l'associació Banderes Grogues, que és una associació esportiva del col·lectiu LGBTI i, molt important per nosaltres, disposem del suport i la col·laboració de la Universitat dels Esports de Catalunya, INEF, que precisament la Judit Solanes, que ha fet la presentació a aquesta sessió, en forma part. Pel que fa a l'estructura, bàsicament és una estructura piramidal i el que fem és establir unes fases d'implementació. Les fases d'implementació són 4 i es solapen entre si. Tenim una fase de planificació que va des del mes 1, la vam començar el mes de setembre de l'any passat, fins al mes 12, recordem que la durada és fins a final del 2024, desembre de 2024. La primera fase de planificació va del mes 1 al mes 12. Segona fase és implementació, que és una part ja estem ara, que va del mes 13 al mes 24, és a dir, dura tot el projecte gairebé. Seguiment i avaluació, és a dir, anem fent una inspecció de que tot el que estem fent ho estem fent ben fet i en cas que no sigui així, doncs tirem enrere i modifiquem el que cal modificar. Això va des del mes 10 fins al mes 30, és a dir, fins al final del projecte, i comunicació i difusió, una eina importantíssima i molt cabdal perquè aquest projecte tiri endavant, i una de les quals coses que estem fent és aquesta sessió d'ara, dins del que és comunicació i difusió, que evidentment inclou des del moment 1 de l'entrada del projecte fins al final. Seguidament s'estableixen uns work package, uns paquets de treball, en aquest cas són 5, que us els comento. El package 1 és gestió i coordinació del projecte. Cada package té un líder de funcionament, que és el que tira i el que coordina que tot estigui funcionant perfectament. Com us deia, el package número 1 és gestió i coordinació del projecte. El 2, disseny i formulació d'un programa pilot. 3, implementació d'aquest programa pilot. El Work Package 4 és el seguiment i avaluació d'aquest programa. I el Work Package 5 és, com dèiem, la comunicació, la difusió i la creació del sentiment de comunitat, el community building. Cada paquet de treball, cada Work Package, té uns objectius i el que s'entén com uns deliverables, és a dir, uns entregables. Què entregarem? Que al fi i al cap aquests entregables és el que quedarà com a resultat del treball del projecte i al final en els partners se'ns avaluarà també des de la Comissió Europea si ho hem fet correctament o no ho hem fet correctament. Com diem, l'estructura sempre és la mateixa, cada paquet de treball té uns objectius, unes fórmules de treball i finalment uns entregables. I finalment, per acabar, us explicaré què pretenem o quins són els entregables, quin pretenem que sigui l'estat de la qüestió un cop acabat aquest projecte. El paquet de treball número 1 té els objectius l'objectiu del Work Package 1 és garantir una gestió eficaç del projecte, és a dir, la pròpia administració del projecte, i els entregables serà una planificació d'un pla de qualitat del propi projecte. El paquet número 2 té com a objectiu preparar el projecte, col·laborar la col·laboració entre tots els socis i recollir la informació i dades fiables per construir un programa pilot posterior.
dir-vos que molt aviat, un cop vosaltres hàgiu rebut l'enllaç d'aquesta sessió, també us enviarem una carta per saber quines són les necessitats del col·lectiu, dels col·lectius, i posteriorment també rebreu una invitació que participeu en unes enquestes que aniran d'una terme que per nosaltres i pel projecte això és cabdal per poder recollir tota la informació de quin és l'estat de la qüestió sobre aquest tema. Per tant, això formarà part d'un programa pilot, que és el que després nosaltres pretendrem posar a disposició de tots els actors, clubs, entrenadors, monitors, delegats, etc., per tal de crear aquest sentiment de comunitat entorn a aquest tema. Per tant, els entregables del paquet número 2 serà aquest estudi de recerca que haurem fet sobre la inclusió social LGBTI en l'esport de base, un informe d'avaluació de necessitats, que és una mica on es demanarem la vostra col·laboració, i per nosaltres, els partners del projecte, poder elaborar una guia de bones pràctiques per millorar la inclusió LGBTI i crear un clima esportiu segur. I el propi programa pilot. El paquet de treball número 3 és fer una provatura del programa pilot, pròpiament dit. Seguirem una forma de cascada, on participarem les 4 federacions esportives que formen part d'aquest projecte i 8 clubs esportius que escollirem, uns dels quals evidentment seran de hoquei català, per poder-nos fer de prova per veure l'efectivitat en la implementació d'aquest programa pilot. El paquet número 4 té com a objectius el seguiment de la implantació del programa pilot, que us hem comentat abans, dins dels clubs esportius, i el seguiment de la tasca dels equips pel que fa a la implantació d'aquesta pròpia planta pilot, assessorar-los, reconduir-los si cal i rectificar tot allò que no estigui funcionant bé. També, posteriorment, avaluar els resultats i el funcionament d'aquest programa pilot i els entregables, evidentment, seran els instruments finals que siguin aptes i fiables per avaluar-los i un informe final de la pròpia avaluació. I el darrer paquet, que és el número 5, tenim diversos objectius. Primer, garantir la comunicació externa eficaç com a mitjà per aconseguir el canvi i la difusió del projecte. Pensem que la comunicació externa i la difusió, com per exemple aquesta pròpia sessió, es centra en implicar les parts interessades, és a dir, vosaltres, en aquest cas. Volem també sensibilitzar els agents sobre aquest projecte, destacar els beneficis i els valors dels seus resultats i crear, com dèiem, com hem dit repetidament, una percepció de comunitat sana i d'inclusió social dins del col·lectiu. I els entregables, en aquest cas, seran les pautes de comunicació i difusió, que és un document intern que ja tenim i on s'elaboren i s'incorporen totes les accions que cada partner va duent a terme, com per exemple, repeteixo, aquesta pròpia sessió. Un informe que aglutini totes les accions i comunicació de tots els partners, un informe sobre unes conferències que anirem duent a terme i sobre unes recomanacions que anirem aportant en els partners i possibles acords que s'estableixin en comunitats locals i stakeholders, actors de cada un dels entorns i de cada un dels partners. Per tant, aquest és una mica el resum del propi projecte, projecte All In and Win, recordem, des de setembre del 2022 fins a desembre del 2024, partners, projectes europeus, i a partir d'ara el que us demanaria a tots vosaltres és que, si us plau, qualsevol dubte o qualsevol qüestió que volguéssiu aclarir, estic a la vostra disposició, la Federació Catalana de Hockey està a la vostra disposició, i el que també us demano és, si algú de vosaltres creu que té un interès especial en participar en aquest projecte, tots sou benvingudes, tots sou benvinguts. Volem que aquest projecte sigui el màxim de participatiu, que s'incorpori tothom que creu que pot aportar-hi o tothom que per la seva identitat cregui que pot no només aportar sinó també aprendre. En els casos que si ho desitgeu, evidentment, es mantindrà l'anonimat de tothom, si és el sentir dels actors, de vosaltres, i a partir d'ara em poso a la vostra disposició. En el mail que acompanyarà en aquest enllaç ja us acompanyaré el meu
el meu correu, que ja el teniu, però us el recordaré, i res, quedo a la vostra disposició. Moltes gràcies per escoltar-me i fins aviat.